No, coma, de moment no, signe d'admiració. Ei, hola, estic escrivint un missatge de text. Sí, de text, ho has sentit bé. Des que he descobert l'eina de dictat del mòbil, que escric superràpid, i fins i tot puc dictar-li els signes de puntuació. Ah, que tu no fas servir signes de puntuació? De debò? Ni una coma? Que la coma és el signe que fa servir menys? Això no pot ser. Mira, saps què? Com que he estalviat molt de temps dictant els missatges de text, si et quedes amb mi fins al final del vídeo, t'explicaré 9 usos de la coma dels quals no podràs prescindir i el gran error que has d'evitar. Què hi dius? Sí? Doncs som-hi! Els usos més freqüents de la coma són 1. Separar els elements d'una numeració, excepte abans de les conjuncions i, o ni, que van sense la coma. Fixa't en l'exemple, els elements de la numeració estan subratllats de color blau. Aquest dissabte no sé si anar al cine, al teatre, a un concert o a un espectacle de màgia. Observa que escrivim una coma entre el cine i el teatre i també entre el teatre i a un concert, però no entre els dos últims elements, perquè ja hi ha la conjunció o i la coma no és necessària. 2. Un altre ús que té la coma és el d'indicar l'inici i el final d'un incís o d'un aclariment. La Sílvia, una amiga meva que és de Vic, m'ha enviat un missatge. El missatge, que està escrit sense signes de puntuació, costa de llegir. Fixa't que en tots dos casos la informació que hi ha entre les dues comes és un comentari que es podria eliminar i l'oració continuaria tenint sentit. La Sílvia m'ha enviat un missatge. El missatge costa de llegir. Recorda-ho, sempre que tinguis un comentari o una explicació d'aquest tipus enmig d'una frase, l'has de tancar entre dues comes. 3. També escrivim coma per delimitar el vocatiu, és a dir, una paraula que fem servir per adreçar-nos directament a una persona. Hola, Sílvia! Clàudia, et ve de gust anar a un espectacle de màgia? Digues, Maria, vindràs? Com pots veure, aquesta coma és especialment útil quan escrius missatges de correu, notes o missatges al mòbil. 4. Fem servir la coma quan desplacem un element que ja apareix a la frase en forma de pronom, especialment si aquest element es desplaça al final de la frase. Mira els exemples. Podem comprar-les per internet, les entrades. No en faran cap més d'espectacle com aquest. Fixa't que aquesta coma no és tan intuïtiva com les anteriors, perquè no acostumem a fer cap pausa abans de l'element desplaçat. I de fet, en el cas que desplacem l'element al començament de la frase, la coma és optativa, i si l'element desplaçat és breu, fins i tot és millor no usar-la. Les entrades podem comprar-les per internet. D'espectacle com aquest no en faran cap més. 5. També s'acostuma a usar quan s'elideix un verb. La Maria ha dit que arribarà tard i la Laura que no l'esperem. Aquí la coma indica que hi falta el verb. La Laura ha dit que no l'esperem. 6. Un altre ús de la coma és el de delimitar les oracions subordinades quan van al davant, sobretot si són llargues. Mira els exemples. Si compres les entrades aquesta setmana, són més barates. Posem la coma després de l'oració condicional. Quan parlis amb el teu germà, digues-li si vol venir. La coma va al final de l'oració temporal. Com que l'espectacle comença a les 7, podem anar a sopar quan acabi. També marquem amb una coma al final de l'oració causal. 7. Les conjuncions adversatives acostumen a portar una coma al davant. Aquest dissabte anirem al teatre, però demà ens quedarem a casa.
A més del però, també són conjuncions adversatives, si no, tanmateix, altrament, no gens menys, mentre que, tot i això, etc. 8. La coma també es fa servir amb altres conjuncions o connectors, en què s'acostuma a fer pausa. Fixa't en l'exemple. La Sílvia va a Cadaqués cada estiu, jo, en canvi, no hi he anat mai. Altres conjuncions o connectors d'aquesta mena són a més, de fet, de tota manera, d'una banda, d'altra banda, finalment, en canvi, és a dir, malgrat tot, per tant, i molts d'altres. 9. Finalment, és imprescindible escriure la coma sempre que calgui desfer una ambigüitat. Fixa't que si algú et pregunta «Et quedaràs a casa o vindràs?», no és el mateix contestar «No vindré» que «No, vindré». Aquí la coma marca la diferència entre comprometre's a anar a un lloc o tot el contrari. I ara el principal error que has d'evitar. No has d'escriure coma entre els elements que ja estan col·locats en el seu ordre natural. Per tant, no has d'escriure coma entre el subjecte i el verb encara que facis una pausa entre aquests dos elements. Els meus amics de Figueres toquen en un grup de música, sense coma. I tampoc has d'escriure coma entre el verb i els seus complements. Els meus amics em van demanar que anés a veure'ls, també sense coma. I ja està. Si t'ha agradat el vídeo i vols que t'expliqui com usar altres signes de puntuació, fes-hi un m'agrada o deixa'm un comentari. Adeu!